Hola a tothom! Us explicaré com he aconseguit que la meva aportació a la Colònia Güell formi part del projecte Mobile History Map. Un total de 1.600 alumnes d'entre 10 i 16 anys faran créixer aquest curs la nova aplicació Mobile History Map, un projecte educatiu que en el marc de l'assignatura Mobilitzem la informàtica pretén crear un mapa de Catalunya amb el patrimoni del país. El projecte ara és que es facin 454 punts del patrimoni de Catalunya i cada punt del mapa doncs, pot tindre una sèrie d'aportacions fetes per les escoles. Quan entrem a cada una d'aquestes aportacions podem veure el contingut que s'ha generat. En aquests casos poden ser fotografies, vídeos, tracks d'àudio, qualsevol cosa que l'escola hagi creat com un projecte per incloure dins la part del mapa. Impulsat per la Mobile World Capital Barcelona des del programa M-Schools i amb la col·laboració del Departament d'Ensenyament, l'Ajuntament i GSMA, el projecte té com a objectiu potenciar l'aprenentatge educatiu utilitzant la tecnologia mòbil. No és només tecnologia, no és només aprendre, sinó que permet que els nois i noies s'ho passin bé i aprenguin alhora. El mapa, que ja es pot consultar a través d'aquest web i també des dels dispositius mòbils, s'anirà actualitzant a mesura que es vagin introduint noves entrades. I és que el Mobile History Map pretén convertir-se en un referent mundial, alimentant així l'actual segell de Barcelona com a capital del mòbil.